Aquestes són imatges de la sessió gratuïta d'Aigua Gym que es va fer el passat divendres a la tarda a la piscina de Masboquera. Petits i grans es van unir a la classe impartida per la monitora Fina Navarrete. L'Aigua Gym és una activitat aquàtica esportiva que es realitza durant tot l'hivern a la piscina coberta de l'Hospitalet de l'Infant. Amb aquestes sessions estivals es vol donar a conèixer així l'activitat a tots els públics. Anteriorment ja s'havia fet una sessió a Vandellòs i aquest divendres 18 de juliol se'n fa una a Riudoms. I així durant els mesos de juliol i agost a totes les piscines descobertes. Podeu consultar els horaris a les oficines de l'àrea d'esports.